Hola a totes i a tots. Com a president de Demòcrates, volia en primer lloc agrair profundament a tots els electors i a totes les electores que ahir van donar suport a les candidatures de la meva formació política, de Demòcrates, tant si vam concórrer junts com si vam concórrer en coalició amb altres partits polítics. Jo crec doncs, que va quedar clar que aquests ciutadans donaven un suport incontestable a Demòcrates, tant en una opció com en l'altra, i a més, doncs, això ha quedat perfectament evidenciat pel fet que governarem 5 de les 7 parròquies i que això comprèn, evidentment, el 70% de la població del nostre país. Més enllà d'això, evidentment, també vull donar o agrair a tots els electors, a totes les persones que van exercir ahir el seu dret a vot, amb independència de la formació política per la qual van optar, i també vull felicitar totes i tots els consellers o els futurs consellers de Comú i especialment aquelles persones que durant les properes setmanes seran els propers cònsols major i menor de les 7 parròquies. Finalment, vull tenir unes paraules d'agraïment especial també per tots els militants de Demòcrates, per totes les persones que formen part dels comitès parroquials que durant aquests dies s'han bolcat en aquestes eleccions, ens han ajudat, han estat allà de forma desinteressada per, evidentment, defensar el nostre projecte i que, per tant, també han contribuït a aquests excel·lents resultats electorals. I deixeu-me acabar amb unes paraules de caire més sentimental que vull adreçar molt particularment al Miquel Aleix, una de les persones més nobles que he conegut i un gran servidor des de fa molts anys del seu país, a ell i a tots els altres candidats de la candidatura d'Escaldes-Engordany que, malgrat no haver pogut guanyar les eleccions per només 10 vots, crec que van fer un resultat absolutament excel·lent. Moltes gràcies.